Bé, doncs llegiré una coseta d'aquest llibre que es diu Finestra. Finestra. I el ple, quan t'esquitxa per dintre i t'escampa i t'esbotza, és la finestra sense vidres per on puc mirar el món de l'altre costat de tu. I així veig les formigues d'ales blaves aferrades als cabells dels àngels. Els àngels, mentre llepen les ferides dels búfals. Els búfals que remuguen or, goig i recança. La recança sota la pell gastada dels núvols, els núvols de mel. La mel a les parpelles dels teus amics, els ogres somnolents, sense vi, ni foc, ni plany, ni crepuscle. I tu, també. Rere la mateixa finestra sense vidres, quan vens i vas i tornes i m'embolques amb l'ofrena d'aquest ple sense parió que em fa viure i m'esbotza i m'escampa i m'esquitxa per dintre.